33 graus a l'ombra. Efectivament, estem a Sevilla. Anem a visitar la ciutat. Som-hi! Déu-n'hi-do. És broma, L'aigua ja la tenia a l'ampolla. Estic gravant i mirant a càmera i no sé què dir encara. Hola. Ha sigut una de les setmanes més importants de la meva vida. Bàsicament perquè he acabat la carrera amb 30 anys, encara en tinc 29. Vaig començar a estudiar als 18, vaig canviar de carrera, ho vaig deixar, vaig fer un grau superior i un cop treballava vaig tornar a la carrera, a una nova. Un moment. Sé que t'estava perdent. Sé que el vídeo començava a anar per un camí que no tenia gaire sentit. No t'he posat en context. Primer sembla un blog i ara començo a parlar sobre certes coses de la meva vida. Aquest vídeo s'hagués convertit en una merda de blog. He gravat més de 50 vídeos a Sevilla i més de 50 un cop més he tornat a casa meva a Lanzarote. I mentre els veia i els intentava editar, intentava muntar un vídeo, me n'he donat que era una basura. En una cosa infumable, de veritat, impossible de veure. I val més ser honest i adonar-se'n i poder enriure-se'n o poder treballar sobre això mateix. I aquesta és la nova idea que sorgeix d'aquest vídeo, que havia de ser el meu primer videoblog, doncs passa a ser un vídeo sobre tots els errors que he comès gravant, com intento gravar sense guió, com no hi ha una història ni un storytelling previ, com no hi ha res pensat i tot és improvisació, com parlo a la càmera amb vent per darrere que no se'm sent absolutament res, escenes i marcs que són terrorífics, en fi. Al final el vídeo ha resultat en això. Espero que t'agradi com a primer vídeo. Vinga, adeu! Inspirar-se sí, copiar no. Com diria Ferran Adrià, crear és no copiar. Copiar no és una exageració. En cap moment he intentat copiar ningú a l'hora de fer vídeo. Però sí que és evident que ens inspirem en gent que trobem que fa les coses molt ben fetes o sí que ens agradaria fer les coses d'una certa manera quan veiem a creadors de contingut que ens agraden molt. Jo porto molts anys a YouTube. Des que va començar estic mirant vídeos i altres cops ja he intentat fer algunes coses que mai he tirat endavant. Però sí que és cert, identifiques persones o maneres de fer que creus que són les correctes o que fan millor les coses i t'agradaria fer coses similars a aquestes. No sé si la paraula referent és la correcta, però sí que identifico a creadors de contingut que penso que són dels millors de la plataforma en el que jo crec com a fer bon contingut. Aquests creadors són Clavero, Casey Neistat, Luisito Comunica, Progetto Happiness. Com Clavero xafa el pla amb les dues barres negres, causant l'efecte cinemàtic que fa que sigui més atractiu, Casey Neistat fa algo quotidià que sembli que passa espontàniament, està super preparat, les famoses intros de Luisito Comunica canviant-se en un pla estàtic o les històries que vol transmetre en cada vídeo, Progetto Happiness. Crec que està bé inspirar-te.
i intentar crear un estil a base de coses de certs creadors de contingut fins que al final tens una cosa pròpia. Però no pots intentar que a la primera de canvis et surti un material final igual de bo o molt igual o similar a la qualitat que ofereixen certs creadors que per tu són referents o admires. Per tant, quedem així. Inspirar-se, superbé. Aquesta pot semblar una obvietat, però és ben senzill i aplica per tota la vida. És millor qualitat que quantitat. I sí, ningú vol sentar-se a editar o a fer qualsevol cosa i revisar 170 o 200 vegades tot el que ja ha fet per tal de crear un resultat de 10 minuts net. Perquè després et trobes amb una cosa, i és que tens contingut per tot arreu, vídeos, més vídeos, i més, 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 i més. I no. Això no és el que volem definitivament. Improvisar està bé, però posar-te a parlar davant de la càmera sense saber ni què dir i no tenir pensat un guió previ o una història, doncs... poca cosa més podria dir. Sé que no haurà sigut el vídeo més a l'ús. Bueno, en definitiva així s'acaba el meu dia. I res, ens veiem per aquí. Bye bye. Uf, quina calma de cop aquí. És que ho he fet com he pogut i amb la millor intenció del món. Com veieu, no té gaire sentit. Improvisar està genial, però al final el que volem en un vídeo és també explicar una certa història. Per exemple, com hem citat abans a Clavero, doncs ell mateix diu que el que intenta quan fa els seus vídeos és pensar en emocions, com una muntanya russa, i per on vol portar a l'usuari. Ara et vull fer sentir això, ara això. I ell crea els seus vídeos d'aquesta manera. O un dels altres que hem citat abans, que en una entrevista comenta que un dels millors vídeos o perfectes que té, My Greatest Hits, que al final el que representa és la història perfecta entre introduir un problema, nus i desenllaç. Aquí el problema que ens presenta Casey és que ha perdut el seu dron en un sostre de Nova York. Comença amb tota la introducció, com s'ho farà, va una mica per la ciutat a mirar aviam per on es pot colar a buscar aquest dron. Comença a crear una espècie de mecanisme per pescar el dron. Després, el tio fica la càmera amb el seu mecanisme, ho tira cap a baix cap al dron, i al final, al desenllaç, veus com pesca el dron. I sents al final la mateixa felicitat que arriba a sentir ell al vídeo, perquè és acollonant lo ben fet i lo bé que et porta per tota aquesta història en aquest vídeo. Sí, l'àudio és igual o més important que el vídeo. De res serveix tenir un vídeo super ben gravat amb qualitat d'imatge si l'àudio és una merda que ningú vol ni pot escoltar.
vídeo que havia de ser un vlog acabi sent i d'anar-ho fent. Correcte. Barbaritat i barbaritat de vídeos on només se sent que vent, no se m'entén una merda, parlo des de lluny i un absolut desastre. Això s'ha d'evitar. L'àudio és realment important. I amb aquest cinquè i últim pas no vull avorrir a ningú. Editar és obligatori si vols fer un vídeo a YouTube. Però dificultats les justes. No facis com jo. Obsessiu per la millor imatge, la millor qualitat, que si 4K, que si megabytes per segon, que si frame rate, que si FPS. Després, a l'hora de passar a l'ordinador, utilitzar el millor software, el que té el millor processament. L'ordinador se'm penjava. He provat Final Cut Pro, he provat Premiere, he provat DaVinci Resolve, he provat alguns que estaven per internet que ni sabia què eren. I al final s'arriba a la conclusió que s'ha d'utilitzar l'eina que ens permeti fer la feina de manera més fàcil fins que no n'aprenguem una mica més. Falta temps per aprendre, les coses no s'aprenen en un dia. Així que al final he acabat utilitzant CapCut per ordinador. I una meravella. Fàcil, amb bon resultat i endavant. A córrer. Així doncs, què ha acabat sent aquest vídeo? Doncs crec que un intent de dir-vos que vull fer contingut a YouTube i en català. Hòstia, això és... Hòstia, si ha quedat bé, és molt bo això, Quin mareig. Espero no hagi vist ningú.